Les obres de reforma del carrer Príncep de Viana de Granollers, entre el carrer Guayaquil i la plaça de la Corona, han començat aquest dilluns. Els treballs pretenen reformar aquesta via i convertir-la en un espai de plataforma única, tal com ja ha passat amb altres carrers de l'entorn. El projecte dona continuïtat als treballs que s'han acabat recentment al carrer Guayaquil, a la plaça del Peix i al carrer del Teatre. L'objectiu de completar aquest itinerari a calçada única, que ve de la Porxada, no es permet anar amb un nou itinerari de la Porxada passant pel carrer Portalet i pel carrer Guayaquil, arribar a la plaça de la Corona. El projecte preveu la col·locació d'un tub d'aigua potable i l'ampliació de la canalització de la xarxa elèctrica. La principal característica és la supressió de totes les barreres arquitectòniques. El canvi serà únicament que el que ara són voreres estretes i un pas de vehicles, doncs quedarà tot a nivell, però la funció del carrer serà la mateixa, però passarà doncs, que serà calçada única, com hem fet en tants ja carrers del centre històric de la ciutat. Les obres tenen un pressupost de gairebé 50.000 euros i està previst que finalitzin la primera quinzena de març. Aquest 2014, l'Ajuntament de Granollers té previst continuar la peatonalització dels carrers Triomf i Catalunya i ja està treballant amb els projectes dels carrers Sants i Ricomà.